perfecte, vale? Va, Guillem. Otra, Guillem. Jordi, vinga, Gerard. Torna, Gerard, torna. Vinga, Eloi, ara sí. Molt bé, Eloi, molt bé. Molt bé, Eloi, molt bé. Molt bé. Vinga, allà amb l'àrbit, allà amb l'àrbit. Vinga, sí, Esteve, ja, ara sí. Ara sí. Jordi, endavant, Jordi, endavant. Vinga, que arriba, Quin partit veuràs, Xavi? Sí, cap allà. Espera. Igual, Eric, Delanter. Eric, la sudadera. Eric, la sudadora. Ah, ya está, va. No, ya está. Venga, Eric, viene, ya es igual. Va, saca. Eric, va, ponte la Viene rápido, tío. Si entra súper rápido. Ares, ets delantera, endavant. Ares. Eric, tuya. Vinga, Eloi, de tres. Gerard, puja que tu ets defensa.
Ramón, venga. Vale, Joan, Gerard, vine aquí. Eric, aquí a la banda, a la línia. Davant del Ricard, Tu aquí, a la línia groga. Vale, Eric, demana-la, tanca, mira. Coneix el 27. Ramon, Eric, no la paris, Ramon! Va! Mira, tú sols. Ja, dale. Eric, no hi trobat. La pròxima no vagis tan ràpid. Encara arriba abans que la pilota de la punteria. Eric, tu no? Jordi? La primera part, ja està, Molt bé, Eric, va, vinga, mira amunt. Para-la, aixeca't. Cuidado, no tinc control ara. Bé. Va, Guillem. Recorte y gol. ¿Heu vist o no? Recorte y gol. Anda, tira. Como no marques uno de verdad, hoy no come. Tira l'equip de l'esport, va. Ara descansi d'Eric. Va, Eric. Descansi l'Eloi. Descansi Eric. Pot de punter igual, no? Sí, jo l'última part el fiquem de jugador, vale? Va, alerta. Justa el partit, no? Vale, para. Molt bé, Guillem. La pares. Eloi, endavant, Gerard. El 23, Eloi, allà, el 23. Va, Eric, amunt. Va. Estàs en tela. Vinga, va, Gerard. Apreta endavant. Vale, quieta aquí. Xavi. Eric, apreta. Pressiona aquí, vinga. Traieu-la d'aquí. Molt bé, Eloi. Molt bé, Joan, traieu-la d'aquí. Molt bé. Vale, va, vinga. Córner, vinga. Gerard, que és córner, cuidado. Va, Jaume, va. Vinga, cadascun. Agafeu cadascun. Gerard, agafa el 15. Agafa el de darrere, Gerard, el de darrere. Areix, aquest d'aquí davant, vinga, molt bé. Traieu-la d'aquí, va, Areix, molt bé. Guillem, amic. Eric, estás suelto. Hoy le enseñaremos quita puntería. Vale, apretem. Eric, anem aquí.
Vale, no te gritan. Eric, però, Xavi, qui è che manca? Non te li gusta, Xavi. Xavi, bro, da che sbaglia. Fora, Oriol! Vai, dai! Eric! No, appunto appena Eric! Aloy, endavant, endavant. Eric, aquí, no le pases. Estaba dentro, estaba dentro. Punta ahí. Va un. Eric, Ayúdalo. Muy bien. Xavi, va, Xavi, vine cap aquí, cap al mig. Para-la. Teniendo punto. ¿Alguien?
Brasil, vamos. Va, Xavi, endavant! Va! Pa'lante, Asier. Va, endavant! Vamos pa'lante. Bien. La salva, la paras, párala. Párala. La passem, vinga, passa-la amb algú. Molt bé, la parem. Vamos, Guillem. Va, Jordi, xuta. Jordi, més ganes. Va, Jordi! Bingo. Vinga, vai, párala. Passa-la, Eric. Fora del camp. Molt bé, Guillem, molt bé. Muy bien, Guillem. Va, ràpid. Chuta pa'lante. Va, Xavi, amunt. Vamos, Asier, vamos. Tuya. Vamos. Molt bé, Xavi. Va, lluita-la. Ahora sí que está bien. Último portero, Molt bé. Vamos, presiona. Vamos, quítasela. Ara sí. Molt bé, Xavi. Va, Xavi, xuta més, vinga, passar-la, va. Muy bien, Asier, Venga, ahí apoyando. Dani, venga, vamos. Vamos, Asier. Vamos, fuerte. Vamos. Sembla que estiguis al sofà. Vas veure que li passi al Jordi o no li passi al Guillem? Vamos, Kei. Bona nit, Arnau. Jo tinc Skylander, si vols algú... Que no jugui, ara li vaig descarregar el joc de menjar i demana al portar. Va, vinga, anem amb l'Eloi. Va, Xavi, va. Va, Xavi. Va, Joan.
Te l'emportes, és que... Xuta, centra. Vamos, vamos, la pelota va. Párala. Va, Xavi, endavant. Endavant. Sí, a la punta. Bastante puntero en la manta que jugar. Sí, senyor. Bona jugada. Sí, és molt bé. Gerard, estem mal. Estem mal. Necessita bé. Mira, Gerard. Vamos para adelante, muy bien. Mira, Xavi, pásala. Vale, está bien. Pásale, Guillem, ya. Guillem, y torna. ¡Tómalo, disparador! Engaña perfectamente, toma, la gol.
Xavi! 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 Vinga, va! Parat, Vols Joan l'han parat, Va, molt bé, Va, ja està. Aquí tira dos de tots sols, una mica. Fora. Buena! Molt bé! Una altra vegada. Un altre passe de Joan a vacía. ¿Cómo haces tan fácil esto? Molt bé, campions! Se va a fer jugar més. Este portero que te Va a ser bé, ahí. Tu també hi hauries d'anar, Que toquem un blancet. Molt bé, nois!